La comare Carmen Piera ha sigut la protagonista del Dia Internacional de la Dona a Adènia, on l'Ajuntament l'ha guardonada amb la distinció que cada any la Regidora d'Igualtat i Benestar Social atorga amb l'objectiu de reconèixer la trajectòria d'una dona lligada a la realitat de Dènia. El paper de la igualtat busca eh, en la dona que concilia eh, vida familiar i vida laboral. I el, la feina que té, que té Carmen és dedicació de 24 hores, a part de, de la seva pròpia família i la feina que té dedicada a les altres famílies. Llavors pensàvem que, bueno, que era que era firme candidata i a més per, també per lo bonico que és, no? de portar, portar vida. Envoltada per una gran quantitat de persones de totes les edats, a les que ha ajudat d'una manera o d'una altra en els més de 30 anys que du exercint de comare a Dènia, Carmen Piera va rebre la distinció de mans de la regidora Pepa Cibera. Fins no fa massa anys els pares no participaven d'aquests actes. No venien a la preparació al part, eh, pràcticament no volien o no es deixaven entrar en el part. Avui en dia això no es concebeix. Tota una pionera, formada a Santa Cristina, a Madrid, va ser la responsable d'introduir els tallers per a Nadons a Dènia i que, a més, té molt clar què és el que més ha evolucionat en el seu àmbit. Ara ja no és només atendre les parts, portem el control de l'embaràs, fem les citologies, nos ocupem també de part de al nostre nivell, no, de una consult de consultes de gine, de planificació de menopausia, doncs abarca tot l'àmbit de la dona. L'acte va finalitzar amb una actuació dels alumnes de l'escola de teatre comarcal per a reivindicar la igualtat de drets i oportunitats per a les dones.